Bueno, avui hem vengut a gravar el primer tema de, del nostre disco i supos que serà Gerotarimanta. Si és la bateria, bueno, és pues un ritme bastant fàcil, amb un parell de breaks i res, i poca cosa. La veritat és que té poca cosa aquest tema, però està guai. Està guai. Hem descobert una cosa. Sí, eh? I si, mira això. Se'n va al tot sol. Serà un pintado. L'aventura, carretera i manta. De deixar un buit? Vai. I ell que faci aquí la guitarra. L'aventura, carretera i manta. Sí, se pot fer, dime, que jo ho pot fer si no. Primer l'has clavat, és a dir, sí. Has deixat el crash i ja a saco. Pensa que esteu acabant el tema, si ja com. Però això ja que ho acabat i després t'anau a arrencar, saps? Mm-hmm. Havia anat a un sopar d'empresa i al final no hi aniré. Perquè això s'ha allargat. Però bé, és igual, més important gravar disco. I si, sopar anar al tro junt, pues... millor companyia i tot, o sigui que... No vull dir res en contra de l'empresa. Però... ¡Cabrón! ¡El finiquito! ¡Vamos a hacer un finiquito! ¡Súbeme al suelo! M'ataca gravar... línia de guitarra rítmica de... de capella en mà. I ara en Jaume m'ha de cercar els cascos perquè si no, no me funciona aquest assumpte, sinó els cascos. Crec que són sonits del grup que hem demanat. I, bueno, hem fet unes veus així molt, no sé, molt caros, clàssics, que van fent pulladetes i està molt divertit. És una cançó que mourà la gent, no? Mourà la gent. Així com n'hi ha d'altres que són més introspectives, aquesta cançó és una cançó que farà festa. I, bueno, article salat, en Pau me va enviar, Jaume, t'he de mostrar una cosa, t'he de mostrar una cosa, jo, vale, Pau, envia'm aquesta cosa, i va ser una maqueta d'article salat amb acústic, que havia gravat a casa seva, no ho pareixia, que havia estat gravat a casa seva, sonava molt bé, i quan vaig sentir la cançó va ser M'haig d'enamorar, a primera vista, ni més ni pus. I ara estava mirant les parts que té el tema, amb les guitarres que ha gravat en Albert, i ara decidirem quines gravar i quines no, i quins efectes posar i quines no. Me'n recordo en el meu cosí que des d'aquí l'havíem de començar, és a dir, jo m'ho juntava, anàvem a casa seva, ell sonava la bateria com podia, jo la guitarra també com podia, vull dir, érem dos aficionats. Va ser molt bo perquè estàvem a la verbena de Sant Gerrió, això farà 4 o 5 anys d'ho fer ja d'això. I me'n recordo que poc després va coincidir amb les verbenes de Sant Gerrió, vàrem anar, en què condena, tio? Si t'imagines ara aquí muntar un grupito i tocar tal i qual. I nosaltres dos mos miràvem i tal, i de tu, t'imagines, tio, un dia per a tot allí, això, us se va, hòstia, això, no? I feia un mes que ensaiàvem, i dèiem, ella, va, i no sabíem ni ja per on tiraríem, la veritat. I mira, i l'any que va venir davant, pues ja estem, vàrem anar a Sant Gerrió, vàrem tot ja a la verbena de Sant Gerrió, i va ser l'hòstia. Ja és un dels millors records que tenc. El dia que varen tot ja allà a Sant Gerrió, va ser l'hòstia. Verbena grossa, equipo gros, puges allà, dius, hòstia, tu, i això com va, tio? Saps? I va ser brutal, va ser brutal. I en la coenada, va passar per això mateix, perquè varen dir endavant, fem una llista, mostrem aquest tema, per passar gust, i si veiem que la cosa va bé, agafem un cantant o el que sigui, i així a poc, el que te deia, a poc i poc s'encamina. Jo estic escoltant el concert de Onion Rabbits a Sant Gerrió, i quan van acabar em vaig atracar en els peus de l'escenari, que normalment sempre són per allà, per si hi ha que ajudar amb algo, a un problema tècnic, o si necessiten qualsevol cosa els músics, i pues, res, em vaig acostar a ells i li vaig dir, escolta, és que m'agradaria
Bé, m'ha presentat, som Òscar de Trull, de l'empresa Trull, i m'agradaria molt poder comptar amb vosaltres. Passa molt poques vegades que escoltis un grup i que te faci sentir alguna cosa que diguis, uep, amb aquest grup he de confiar i m'agradaria que, antes de que exploti en mans d'un altre, ho faci les nostres, no?